Inaugurem el curs amb 27 membres de la comunitat universitària, estudiants, exestudiants, PDI i PAS, encausats per mobilitzacions en defensa de la universitat pública, amb peticions de penes per part de la Fiscalia d'entre 11 i 14 anys de presó, més de 300 anys en total. Inaugurem el curs amb el pes de l'encausament de les persones que s'han mobilitzat en la lluita contra les retallades polítiques, l'austeritat i l'espoli de les classes treballadores europees. Inaugurem el curs amb una situació política de persecució general a totes aquelles persones que posicionen pel legítim dret a decidir, a participar en unes eleccions lliures, encaminades a una ciutadania, a que la ciutadania decideixi lliurement el seu futur. En una involució democràtica com un estat totalitari, que imposa la llei mordassa, l'ocupació policial i militar dels carrers i l'estat d'excepció. Però aquest no pot ser el curs del terror, no pot ser el curs de la negació de les llibertats ni el de la metamorfosi del règim de 78 en la imposició d'un nou règim totalitari. Aquest ha de ser el curs contra la repressió. El 2017-2018, l'autònoma antirepressiva. Ahir mateix, dia previ de la inauguració oficial, van començar el curs amb una massiva concentració a l'autònoma, la més gran d'aquest decenni, contra la repressió. Ahir, tot el poc temps de la convocatòria, una gran part de la nostra comunitat, liderada per la seva rectora i convocada per organitzacions estudiantils, seccions sindicals i equip de govern, es va concentrar davant de l'edifici del rectorat el text de la convocatòria d'ella. Davant de l'actual situació d'involucració democràtica, convoquem tots els membres de la comunitat universitària a una concentració per expressar el nostre rebuig a la repressió política de qualsevol forma i origen. Cal, doncs, implementar aquest compromís de rebuig a la repressió, en qualsevol forma i origen, com la que afecta les 27 persones imputades per la tancada del rectorat d'abril del 2013. La trencada tenia com a objectiu que l'equip de govern d'aquell moment implementés les mocions aprovades del claustre, que tot i haver estat rebaixades a ser pràcticament un òrgan consultiu, segueix representant la diversitat de la nostra universitat. El cas 27 i més és un muntatge polític i judicial orquestat des del clavegueram més llardós i brut de l'exequip de govern liderat pel doctor Ferran Sancho. L'enginyeria jurídica i amèlica té com a objectiu no pas impartir justícia i cercar responsabilitat, sinó generar el màxim de molèsties possibles a les encausades, perseguir i criminalitzar la dissidència autònoma i la venjança política. El procés és sarcàstic, va dir Kafka, i sembla que alguns ho han après molt bé. Tota aquesta enginyeria, aquesta gran mentida d'arquitectura conspirativa i paranoide, ha estat dissenyada des dels despatxos del govern de la nostra institució. Posar-la en evidència i desemmascarar-la és una responsabilitat compartida de tota la comunitat. Però és l'actual lideratge, el nou equip de govern, qui té l'obligació moral i política de desmuntar-la. És l'OAB qui ha generat aquest problema i és l'OAB qui té la responsabilitat i l'obligació de solucionar-ho. Així doncs, avui, 21 de setembre del 2017, en aquest acte d'inauguració del 50è curs de la UAB, demanem a tota la comunitat universitària la màxima solidaritat amb les persones encausades, la implicació amb les organitzacions de suport i compromís de la participació de les mobilitzacions, solidaritat, implicació i compromís amb les lluites antirepressives. Exigim a la rectora Arboix, a l'equip de govern, al claustre i al Consell Social que es posicionin clarament i de forma inequívoca per l'arxivament judicial d'aquest procés jurídic i, si arribés al cas, per la lliure absolució de totes les persones imputades i que així ho comuniquin al jutge i al fiscal. Exigim també, una vegada més, que l'autònoma renunciï al cobrament de qualsevol quantitat en concepte de responsabilitat civil derivada d'aquestes actuacions i quedi així definitivament fora de qualsevol reclamació contra les 27 persones imputades. Aquesta és la forma en què les imputades i el seu grup de suport entenem el clar compromís de rebuig a la repressió política que ahir feia el comunicat de l'autònoma a través de la seva rectora, en qualsevol forma i origen. 50 anys és mig segle. Visca l'autònoma pública, democràtica, compromesa, mobilitzada i antirepressiva. Màxim suport als 27. L'autònoma en presona! Rectora, posiciona't!